Els promotors immobiliaris tornen a avisar. A les Illes hi ha dèficit d'habitatges. Estamos haciendo menos viviendas que nunca en la historia. O sea, nosotros obra nueva se está haciendo del orden de unas 2.000 viviendas, unes 2.000 viviendes any. I farien falta, asseguren, uns 20.000 habitatges nous a l'any, però el problema s'agreuja, apunten, amb l'habitatge assequible. Construir aquí per manco de 1.400 euros al metre quadrat es diuen impossible, quan a la resta d'Espanya es pot fer per 800. Construcció caro, precio de vivienda caro, precio de suelo el más alto también de España. Entonces, claro, jugamos en el top 10 de las grandes ligas. Con estos mimbres pues es muy difícil poder hacer vivienda asequible. De fet, només el 10% de les noves construccions ho són, és a dir, habitatges que es puguin vendre a un preu màxim de 2.500 euros al metre quadrat, quan ara per ara de mitjana s'està pagant entre 3.300 i 3.500 euros. I en aquest sentit refusa la idea que sigui culpa del comprador que més paga, l'internacional. No, el extranjero es el síntoma, pero no el problema. El extranjero es el síntoma porque lo único que queda que se puede desarrollar es una vivienda que ellos pueden pagar. I es mostren totalment contraris a la possible limitació de compra d'habitatge per part dels estrangers proposada pel govern. No és més que una cortina de fum del fracàs de les polítiques progressistes en quant a aconseguir vivenda assequible. No? Les vendes estrangeres, asseguren, són les mateixes que fa 15 anys. El que ha canviat, afegeixen, és la venda d'habitatge assequible, que es diuen nul·la.